Avui visitem la casa Elias Valero, també coneguda com a Verger Balaguer, el número 6 de la Rambla de Nostra Senyora. La casa Elias Valero va ser un encàrrec del seu propietari, el jutge Valero, als arquitectes Santiago Güell i Marcelí Coquillat a l'any 1910. Finalment, la casa es va inaugurar a l'any 1914 i té tres façanes. La façana principal a la Rambla de Nostra Senyora, la lateral a la plaça Llorenç i Barba i la façana posterior al carrer de la Ribera. L'edifici correspon al moment final del modernisme, quan ja es comencen a introduir diferents elements del que serà el noucentisme. La seva part més destacada és la torre que forma cantonada, amb coberta de pavelló. En aquest conjunt hi trobem elements com la barbacana de fusta, brancals de pedra vista i finestres geminades de gust medieval, o balaustrades i obertures allindades, d'influència classicista, com la decoració floral i vegetal. El 1977, l'edifici va ser adquirit per Caixa Penedès a Josep Verger Balaguer, amb la condició que es dediqués a finalitats culturals i conservés el nom de la família. Una part de la planta baixa ha estat ocupada per entitats bancàries des de mitjans del segle XX. Això va fer que el 1941, quan el ministre de Justícia va venir a Vilafranca i es va quedar a dormir a la Casa Verger, es digués que havia dormit sobre d'un banc de la Rambla. A l'entrar a la casa ens rep un vestíbul amb una gran escalinata que condueix al primer pis. La resta de la planta baixa, on originalment hi havia les cavallerisses, des del 1985 acull una sala d'exposicions. El 1987 es va instal·lar al pati de llums que dona l'escala principal tots els vitralls d'inspiració modernista de Joan Vila i Josep Maria Bonet. I també es va col·locar la decoració de l'escala principal on hi veiem una vista de Santa Maria i el campanar de Sant Joan. Una part de la primera planta, on hi havia un gimnàs i d'altres estances, va reformar-se per construir-s'hi el fòrum, inaugurat el 1987, que acull diferents actes culturals.
Al darrere del fòrum hi ha la terrassa que mira la plaça de Llorenç i Barba. La resta de la casa va conservar-se tal com estava en aquell moment, i mentre que algunes habitacions gairebé no es van modificar, com el dormitori, la sala de música o el saló, d'altres van adaptar-se a nous usos, especialment a la segona planta, amb despatxos i sales de reunions. Ara ens trobem a la primera planta de la torre que fa la cantonada de l'edifici i en aquesta cambra hi trobem la sala dedicada a la música. I en aquest cas hi veiem el piano i diferent mobiliari en referències musicals. En les habitacions d'aquesta planta s'hi conserva el paviment de rajoles hidràuliques decorades en gris, motllures al sostre, làmpades i bona part del mobiliari original de la casa. El senyor Elias Valero era jutge de primera instància de Vilafranca i es va casar el 1899 amb la senyora Remei Ribes, vídua d'en Jaume Balaguer. En Balaguer havia fet fortuna amb el negoci del vi a Cuba i, un cop mort, la seva vídua va vendre tots els negocis i va tornar a Vilafranca amb els seus dos fills, la Maria i el Josep. Del seu segon matrimoni amb en Valero, la Remei va tenir un altre fill, el Jaume Valero Ribes. La Maria va casar-se amb l'Emili Verger el 1914. L'Emili era fill d'un matrimoni francès instal·lat a Vilafranca el 1878, en Joan Baptista Verger i la Polònia d'Usart, que vivien al número 10 del carrer Missa Rufet i tenien una societat instal·lada als números 38 i 39 del carrer del Comerç. La Maria Balaguer i l'Emili Verger van anar a viure a la casa del carrer Missa Rufet i quan es va morir la mare d'ella, el 1941, van traslladar-se a la casa de la Rambla.
El seu germà, Josep Balaguer, exercia com a advocat i tenia un despatx a Barcelona i un a la casa familiar. I va col·laborar a la revista Penedès. Els diferents components d'aquestes dues famílies van estar actius en la vida cultural de Vilafranca. Així trobem que l'Emili Verger va ser el secretari de la primera Junta de la Creu Roja el 1906. Va formar part de la primera Junta del Museu als anys 30 i va participar en la Societat Hípica del Penedès i la Penya Automobilística RIN. La seva activitat professional el va portar a Madrid el 1931 per defensar el Sindicat d'Exportadors de Vins de Vilafranca en les negociacions vinícoles franco-espanyoles. En Lluís Verger va ser regidor d'Esports i en Jaume Valero Ribas és conegut per la seva activitat de cronista casteller. Per tota la casa hi trobem diferents obres pictòriques. Per exemple, aquí al dormitori hi trobem dos quadres a la capçalera de temàtica religiosa, tots ells obres d'en Ricard Clausells. Els quatre balcons permeten una vista única de la Rambla, zona principal de passeig de Vilafranca. Pujant a la segona planta, trobem un passadís que ens condueix a diferents sales. A una banda hi ha un despatx, on s'hi conserva una llar de foc, un quadre d'en Clausells i diferent mobiliari modernista. I al seu darrere, una terrassa que mira la plaça de Llorenç i Barba. Al seu costat, una sala de reunions, amb una gran taula al centre i als laterals, finestres que miren a la Rambla. La segona planta també va ser objecte de diferents reformes i en aquest cas es va habilitar sales de despatxos i reunions a l'espai que havia estat antigament ocupat per la família. Després de la mort de l'Emili Verger el 1976, el seu fill, Josep Maria Verger Balaguer, va decidir vendre la casa familiar.